Quin dia més guapo que fot, tio. Una fresqueta més maca de moment encara, tio. Per Déu, tio. Guapo de collons, Sí, sí. Vinga, Arminio. No et distreguis. Aquí havies d'haver canviat ja. La dona ja deia... La senyora li sentaven les ulleres. Vinga, bon dia, nois. Vinga, poc a poc i bona lletra. Bon dia de matí.
Ja estem aquí a la Masia Gallà, a la fàbrica de Dops. Ok. Bueno, iniciem la baixada, nois. Aquí el caminet. Merci. Bon dia, noi. És que bon xaval, tio. I ens ha deixat passar, eh?